des de la finestra del despatx. El Frank veia els terrossos camps d'arròs del nord, on, a diferència dels del sud, la sembra es faria en sec. Havien arribat a casa cansats. La nena s'havia adormit de seguida i la Carla, al seu taller, lluitava debades per pintar alguna cosa que després llançaria. Una dona que havia sigut tan valenta i decidida i ara tot ho mesurava. Buscava certeses abans de prendre cap decisió. L'estiu passat va ser impossible sortir de Riumar i ara no se'n vol allunyar gaire. Va sentir l'escridassada dels estornells i en va veure un estol que es dirigien cap al nord, cercant terres més fredes. Va obrir la finestra. A vegades, fugiria. Bé, benvinguts i benvingudes a Tens un racó dalt del món, aquest racó que Canal 21 dedica al món de la literatura i també de les emocions, com les que viurem avui amb aquest llibre, Camí de Dunes, amb la seva autora. Però abans, com sempre, les recomanacions literàries. Endavant. Hola, sóc Ricardo Cascón, membre del col·lectiu Dilluns de Salforn. Us volia recomanar un llibre. En aquest cas, seria un recull de narracions de Sebastià Chonarbó, que ha fet Joan Antoni Forcadell, un noi jove, menys de 30 anys, que ja fa anys que va seguint la petjada de l'escriptor Ampostí, bueno, Ampostí repitent, en aquesta polèmica no entrem, i aquí ens mostra una sèrie de narracions. Algunes d'elles ja eren conegudes, però estaven disperses en diferents llibres, o bé formant part d'articles o dins de revistes, i aquí he fet una edició molt acurada, on fa un recull d'uns contes curts, uns relats molt interessants, és seguir sent Arbó, vull dir, és Arbó en estat pur, però pues, ja sortim de la novel·la llarga i tal, i fa que sigui una lectura molt agradable. Últimament s'està revisant molt la figura d'Arbó, però Antoni Forcadell possiblement és un gran impulsor. Està preparant un congrés que es farà a finals d'octubre a Amposta i a Barcelona sobre la seva figura, reivindicant el gran escriptor de Serra de l'Ebre, l'escriptor, n'hi ha qui diuen el petit Dostoyevski, una persona molt lligada a la terra, una terra dura, terra cruel, però que la sap defensar molt bé. I treballs com este ens permeten recordar-lo i revisar-lo. Arriba a la meva edat significa haver-se convertit en un expert en pors. Després de la tempesta, de Mili Ballo. Després de la cita literària, i abans de parlar amb la nostra convidada, doncs una breu recomanació d'un poemari, La casa de les absències, d'Helena Martínez Ferrerola, de Cambrils, que va guanyar el Premi Vila de Montblanc l'any 2022, un llibre doncs, deliciós, que ens parla doncs, de la intimitat, una mica de la casa de les absències, no? El títol ja ho diu molt, i com diu el pròleg Esteve Plantada, Helena ha posat noms als dubtes i al contrasentit fascinant de viure i haver viscut. I aquest contrasentit fascinant de viure i haver viscut, en certa manera, és el que ens porta a tots a viure i també a escriure, com a la nostra convidada d'avui. Benvinguda, Teresa. Moltes gràcies. Per... Teresa Vilas Grau. Sí. Que ens ve amb la seva primera novel·la. Per tant, és una jove escriptora, és una escriptora que comença. Doncs, em fa molt de goig que vingui aquí al programa perquè doncs, no tots són joves talents i per començar a escriure no cal tindre 20 i pocs anys, sinó que per a començar a escriure es pot fer quan te donin la gana o quan tinguis temps, no? Exacte. Que crec que és una mica... O quan sorgeixi la necessitat. No? Exactament. Teresa Vilas és de Sabadell, viu a Barcelona, es va llicenciar en psicologia clínica, ha treballat de psicologia... Com a psicòleg clínic. Com a psicòleg clínic, també sí. Com a docent. Sí. I suposo que després ja, quan s'ha jubilat, doncs has decidit apuntar-te, sí, és així, a l'escola d'escriptura de l'Ateneu Barcelonès. Exacte. No? Sí, com una forma de passar el temps o com alguna cosa més? No. Com una cosa més, realment com una necessitat. Era un moment familiar complicat en què els meus nets i jo, que hi tenia una relació molt freqüent, doncs no els podia veure perquè es van allunyar molt
i llavors vaig necessitar escriure per ells. Sí. Molt bé. Molt bé, i aquesta necessitat d'escriure, doncs, porta a escriure aquesta novel·la. Quant fa temps fa que està escrita? Perquè es va publicar enguany, no? S'ha publicat enguany, el 2023. Sí, el 2023. Es va publicar l'abril del 2023, va sortir la primera edició, sí. Molt bé, i la pregunta evident, no? Com una dona de Sabadell, que viu a Barcelona, sí, doncs ambienta la seva primera novel·la, que és molt important, la primera novel·la, per a qualsevol. Sí. És molt important on la situes, de què parles i com, i la situes al Delta, al nostre Delta, no? Que a mi això és el que m'ha frapat. I ara, per què? Per què el Delta? El Delta és un lloc que, per mi, que té molt ple de records i de records entranyables. Jo el vaig conèixer de molt jove a través d'uns amics que tenien una segona residència. I en aquell moment només conèixer el Delta, només a mesura que anava venint, cada vegada m'anava agradant més. Va ser com un enamorament el Delta per mi, realment. I després va passar una cosa molt curiosa, que és en un moment determinat de la meva història, que van passar unes circumstàncies familiars molt difícils, el Delta va ser el lloc on a mi em va recuperar, em va ajudar a recuperar-me. Els seus camps d'arròs, les seves platges, la gent, les persones del Delta. Hi vaig fer amics. I llavors vaig trobar-me uns amics que havíem estudiat junts psicologia i que jo no sabia que eren, que estaven per aquí. I a partir d'aquí la meva relació amb el Delta va ser com molt freqüent, fins fa relativament pocs anys. El Delta com a refugi emocional, jo penso que ja podria començar a ser com una mena de gènere literari, perquè precisament vam començar la temporada, ja fa doncs quants mesos, amb un llibre d'Emili Bayo, que és de Lleida, que es diu Després de la tempesta, que podria ser ben bé el títol també d'aquest llibre, i hi ha uns personatges que viuen també una tempesta emocional també molt potent i es van a refugiar al Delta, no? I tot just coincideix en el Delta que pateix la famosa tempesta del Glòria, no? I una mica hi ha certes relacions, no?, amb aquest llibre de l'Emili Bayo, Després de la tempesta, amb Aquí, Camí de dunes, no? Em fas pensar que realment és que el Delta té un aspecte, a veure, com depressiu, el Delta. El Delta no és brillant a nivell físic, a nivell geogràfic, com pot ser, per exemple, la costa del nord de Catalunya, com pot ser la Costa Brava, que és exuberant. El Delta més aviat té un aspecte depriment, no? I llavors, quan un està en una situació molt difícil, trobar-se en un contrast, en un lloc preciós i exuberant, també fa mal, a vegades. Mentre que trobar-se en un lloc a prop és com si la terra s'acostés als sentiments d'un i pogués empatitzar, a vegades, amb el dolor que un té. I el dolor de la gent del Delta, també. És a dir, que la gent, les persones que viuen al Delta són persones que estan vivint situacions molt doloroses. Són persones que han lluitat pel seu territori, que l'han creat fa molt poc i que lluiten i que ara, doncs, bueno, estan patint pel que pot passar. A mi m'agrada poc parlar de l'argument dels llibres, però alguna cosa s'ha de dir, no? Sí. Alguna cosa s'ha de dir, perquè si no podem estar navegant sense donar cap pista. Jo diria el mínim, no? Però penso que com mínim això es pot dir, no? La protagonista, Carla, és una dona de mitjana edat, no? Quants anys té més o menys Carla? 36, 40. Una dona doncs adulta, però de mitjana edat, que ha patit un cop trasbalsador i terrible, que penso que ho podem dir perquè ja pràcticament des de l'inici se sap que és que ha perdut un fill. Sí. Ha perdut un fill adolescent, no? Sí. I això, evidentment, la marca com... No m'he puc imaginar que pot marcar, no? Perquè són coses que només si les vius les pots imaginar. Llavors, Carla, doncs que clar, això també ha trencat la seua anterior parella, salta pels aires, tot salta, no? Tot canvia sota d'enderroca. I ella, doncs, ve aquí al Delta a buscar aquesta certa pau o refugi, no? Que se'l troba de casualitat.
Sí. És a dir, ella no el busca, el delta. És l'atzar que la porta al delta. Perquè l'atzar té un paper molt important en aquesta novel·la, com en la vida de totes les persones. Sí, exacte. Sí. Però l'atzar, que l'atzar juga un paper fonamental, perquè a la vida te vas trobant coses, però tu has de pots triar com les agafes, sí. O si les deixes passar, sí. O si les agafes, i com sí. Les agafes, o si te les assumeixes, o si les digereixes o no. No? Sí. Per tant, l'atzar és important, però l'actitud amb què tu t'encares aquest atzar és important. I que l'atzar, a vegades, com per exemple la Carla, li porta la mort d'un fill. No? I jo vaig triar el tema aquest del dol, perquè realment és una novel·la en relació al dol, i una novel·la en la que jo el que vaig lluitar molt va ser per omplir de vida aquestes situacions tan profundament doloroses com són les situacions de dol, dols que tots hem passat. No hi ha persona en el món que no hagi viscut pèrdues i pèrdues importants. Sí, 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 està clar. Llavors, i per la meva professió, diguem-ne que el dol està en la base de la majoria de malalties mentals. Una mala elaboració d'un dol, un mal procés de fer front al dol, pot comportar realment problemàtiques, com per exemple a la Carla, com se li compliquen les coses, no? Se li poden, i a tots se'ns poden complicar moltíssim. I llavors em va semblar, i com que tots estem amb dols, i jo en aquell moment també estava amb un dol, no el de la mort d'un fill, però sí que estava en situacions de dol. Sí, la dol no és només la mort, no?, el que provoca la dol, sinó les pèrdues del que sigui. El que passa que la pitjor de totes, tal vegada, és la pèrdua d'un fill. Sí. I vaig voler entrar en aquest tema perquè també hi havia llegit altres autors que havien pogut entrar sense que realment es hagués produït la mort d'un fill d'ells. Perquè a vegades jo em preguntava realment, tens dret, no?, entrar en aquest procés de la mort d'un fill quan tu no ho has viscut, i a mi em sembla que, bueno, que m'interessava. Jo l'havia viscut acompanyant a pacients que realment havien perdut fills, no? Bueno, i el meu germà es va morir també. Jo també vaig viure a través de la mare, que és la mort d'un fill, no? El meu germà es va morir de gran, però... Però... Bueno, en aquest cas la professió ha sigut essencial, no? Sí. per a saber conduir, no? Sí. Com... Perquè hi ha un equilibri bastant ben fet, l'equilibri entre... Perquè, clar, podria caure en una novel·la que fos llagrimosa i desesperada i que fos per a fer plorar a tothom a cada pàgina, no? Hi ha dolor, evidentment, però hi ha cert equilibri, no? Amb la vida, que la porta al delta, i no només la delta, la vida apareix i la gent ja es trobarà com. Sí. No? Sí, sí, per mi va ser una de les meves fites més importants, la vida. Fins al punt de que quan jo entrava en el món intern de la Carla, era una situació profundament dolorosa perquè connectava amb coses doloroses meves, no? I realment eren situacions de patir. I vaig, no ho havia previst abans, però vaig fer sortir el Frank justament com una manera d'aportar un aspecte més vital. I jo, per exemple, els capítols on surt el Frank són capítols que no van ser dolorosos per mi. Mentre que els de la Carla sí que ho eren. Frank és la seva nova parella, que li aporta doncs, aquell punt d'energia, d'acompanyament, és un paper difícil. Sí. El personatge... No té un paper fàcil, perquè, clar, saps que has d'estar i has de donar cert marge també d'espai no? a la persona que està patint aquest dol i no, tampoc no l'has de deixar caure, no? És un procés difícil. El Frank en la novel·la és un personatge extern a la Carla, no?, que l'acompanya, però en realitat, quan un escriu una novel·la, entra dintre de tots els personatges i d'alguna manera els personatges són reflexa d'alguna part d'un mateix. Aquesta és la meva visió de les coses. De manera que el Frank també sóc jo, la Carla també sóc jo, tots els diferents, els personatges del Delta, que també hi ha dos personatges. Els amics, que segur que estan inspirats, no? Sí.
No estan inspirats i són, a més, són dos persones reals d'aquí al Delta, amb la, que la vida és diferent, tal com la descric aquí, perquè és novel·la, però són dos personatges inspirats aquí, en el Delta, sí. La primera pàgina ja diu molt, a vegades una primera pàgina del llibre ja te dona bastants indicis. Jo d'aquesta primera pàgina, situem a Carla, que entra a casa d'Horta, ella viu a Horta, i plou. L'aigua, hi ha com un element, no?, melangiós i de vida, també. Simbòlic. Simbòlic, sí, hi ha molts de simbolismes. Sí. Llavors, ja comença, la primera pàgina ja està plovent, no? Està plovent i salten trossos de pintura de la façana de casa seva, no? Com cicatrius lliscant al mur. És una imatge que a mi m'agrada molt i a vegades fotografia, com vaig pel carrer, no? Aquestes cicatrius a la pell de les cases, no? Les cases ens representen també nosaltres, el nostre jo, per així dir-ho, no? I la Carla plora i la seva casa, la seva façana també està ferida, no? Està plorant. Després observa, a l'estora del cancell, observa restes de fang, les petjades que va deixar, no? I les que se'n van i les que es queden per sempre. O sigui, a la porta de casa seva ja hi ha aquests dos tipus de petjades, no? Que unes que conviden a anar-se'n i les altres que se conviden a quedar per sempre. Perquè en la vida hi ha coses que a vegades es poden reparar, però hi ha coses com la mort d'un fill que es quedarà per sempre. No pots intentar eliminar-ho, és impossible. Llavors diu, més val no pensar-hi i mirar les passes que fas. I diu, doncs ara un peu i ara un altre. I tot això es troba a la primera pàgina de la novel·la, que ja t'indica una mica d'on ve i cap a on pot anar aquest personatge, anant un peu i ara l'altre, i anar fent, i anar endavant. Que la vida dona, la vida, el Delta, el Fran, li donen noves oportunitats. Tot i això, ella no deixa de sentir impotència moltes vegades. El fragment que he llegit al començament, el capítol que ha llegit al començament, doncs ella, tu la descrius com una dona que havia sigut valenta i decidida sempre, no? Una dona forta, valenta i decidida, i que ara ho mesurava tot, no? Ara anava sempre amb compte i buscava certeses, buscava alguna cosa per agafar-se alguna certesa, no? I això, doncs, a vegades es troba i a vegades no. Sí, perquè és que la mort del fill la canvia totalment, no? Però és una cosa tan inesperada que sovint moltes persones, quan els passa, no necessàriament la mort d'un fill, sinó un aconteixement dolorós i traumàtic, profund, els sembla que és com si allò només hagués pogut passar per la televisió o en el cine, però que a ells mai els hauria pogut passar, que mai ens hauria passat. I ens passa, no? A més, li marca molt tot el que fa a la seva vida, no? El record d'aquella mort, d'aquell accident, un ja no és igual. La culpa, sempre la culpa, perquè clar, si jo no l'hagués deixat anar, bueno, clar, però és que... No? Si... I què passarà, no?, amb tots els meus éssers estimats, se moriran també. Llavors, és aquesta preocupació, no?, aquesta impotència davant de tot el que pugui passar, que no es pot evitar tot. És que la culpa és un element que no ens permet fer front als dols i a les pèrdues, no? I és només quan realment un se la mira de cara i se n'adona que un no és tan poderós i que és molt més poca cosa, que són molt més poca cosa, que un pot acceptar la pèrdua, no? I quan un pot acceptar la pèrdua, les coses són diferents. Però si un no l'accepta, és una lluita endebades. Hi ha una bastanta diferència amb alguns capítols, no? Hi ha capítols que són molt punyents, perquè passen coses molt importants per a la narració, per explicar tot el que està passant, i s'alternen amb capítols que aparentment no passa res, no? Aparentment. Per exemple, hi ha un capítol en què simplement arriba la mare a casa, la filla plora perquè busquen el xumet, el troben i ja està. Són capítols en què aparentment no passa res, però el que passa és la vida. Sí,
i el que passa és la vida i el dolor quan un realment no pot fer front al dol, com això va tenyint tota la vida d'una persona, no? El no poder fer front al dol, aquella pèrdua la va tenyint. Va tenyint, és com unes ulleres amb uns vidres acolorits que no permeten veure la realitat tal com és, no? Ni permeten viure-la. Exacte, exacte. I també és molt original la forma en què estan numerats els capítols, no? Podria ser el capítol 1, el 2, o podria ser un títol, però el primer capítol és 0 amb 4, sí. 0 amb 4 i continua amb 1 amb 6. Però això no t'ho desvetllaré aquí. Eh? Això no t'ho desvetllaré aquí, en aquesta entrevista. Bé, però bueno, és marca un punt d'inici. Sí. Els capítols són 0 amb 4, després estarà 0 amb 6, 0 amb 7. Hi ha un punt de partida, i marca un punt de partida de tota la història, perquè aquell punt de partida és el far d'on parteix tot. No? Sí. Et direm que amb què em vaig inspirar amb el títol dels capítols. Em vaig inspirar en una novel·la que es diu El pes de la neu. Espera, ara no me'n recordaré de l'autor. És un autor canadenc i se'n diu El pes de la neu. És una novel·la molt magnífica, que jo vaig llegir en l'època de la Covid, del tancament de la Covid. I és una novel·la, tota ella, simbòlica. Sí. I em vaig inspirar en aquesta novel·la. El temps és important. El temps, quan es converteix en un enemic, com diu la protagonista, no? Perquè no pot aturar-lo. Ni fer-lo enrere, és impossible. No? Són propòsits que són inviables. Tot això forma part de la forma d'intentar digerir el dol i de superar el dolor. I hi ha uns personatges també, és que els tenia aquí subratllats i els vull esmentar, no? Perquè per la Carla, el Frank, els amics, però hi ha uns personatges que són molt importants, que són l'Olivera i l'Ombú. No? Són uns personatges I tant, importants, i tant. També, no? Perquè són aquests arbres que estan al pati de casa seua, no? Sí. No? I els tractes amb molta cura, aquests dos personatges, l'Olivera i l'Ombú. Perquè són molt diferents i són molt simbòlics, també. Són com la Carla i el Frank. L'Olivera, centenària, amb el seu tronc, i donant fruits. I l'Ombú, alt, ferm, donant ombra al seu costat. Són molt importants, aquests personatges, sí. Doncs bé, una novel·la plena de metàfores, de simbolismes i de moltes emocions. Ambientat, doncs, al nostre delta. Gràcies, no tenim més temps, Teresa, per vindre, doncs, de Sabadell, enamorar-te del nostre delta i que aquest amor, doncs, sigui mutu. Gràcies a vosaltres. I a vosaltres, doncs, deixem ja amb el narraconte final i fins al proper programa. Gràcies.